pirinenca, que encara resta una mica lluny, tot i que l'horitzó ja s'endevina la neu dels cims més alts. Al pla de San Indalecio trobem el monestir nou de San Juan de la Peña. Aquest conjunt barroc es va construir entre els segles XVII i XVIII, quan el monestir primitiu enclavat a les muntanyes es va incendiar. Les estàtues de Sant Joan Baptista, Sant Indaleci i Sant Benet destaquen en la portalada. Però de les dependències originals del monestir nou, gairebé ja no en queda res, perquè els enfrontaments bèl·lics i les desamortitzacions del segle XIX, i sobretot el pas inevitable del temps, es van encarregar de destruir-les. A la muntanya, protegit sota una penya, s'hi pot visitar el monestir primitiu, que va arribar a ser panteó dels reis d'Aragó. La llegenda assegura que entre els segles XI i XIV va amagar el Sant Graal, el calze de l'últim sopar de Jesús. Arribem a Jaca, la gran ciutat aragonesa dels Pirineus. La catedral i, sobretot, la ciutadella, una fortalesa militar impressionant, és l'única d'aquest tipus en tot el món que conserva l'estructura original, són els grans atractius d'aquesta ciutat, que també és un lloc de pas important del Camí de Santiago. Estiu i hivern, aquesta població de prop de 12.000 habitants és un centre de turisme de muntanya de primer ordre. Segons sembla, Jaca la van fundar fa més de 2.000 anys una tribu ibera, els jacetans. Dominaven un territori ampli per on estenien les pastures i somiaven conquerir més terres per expandir el seu poder. Avui, més de 20 segles després, Jaca i tota la comarca de la Jacetània tenen un altre somni: dur algun dia als Pirineus aragonesos uns Jocs Olímpics d'hivern. Les primeres neus que trobem a l'embassament de Búbal ens avisen que ens acostem a l'alta muntanya. El pantà, construït a principis dels anys 70 del segle passat, acumula les aigües del riu Gallego, que ara remuntem en el sentit contrari del seu curs. De sobte, la silueta formidable de la penya foradada omple l'horitzó. Supera de poc els 2.000 metres, però sembla molt més alta. Als peus de la muntanya trobem Sallent de Gallego, de fesomia típicament pirinenca. L'església parroquial d'estil gòtic és la joia d'aquest poble que encapçala la vall de Tena. Aquesta vall té una gran varietat de flora i fauna, i hi trobem també un patrimoni cultural que inclou pobles com Panticosa, conegut pel balneari d'aigües termals que hi ha, i més recentment també per les pistes d'esquí, a les quals es pot accedir des del mateix poble gràcies a un telecabina. Des de les pistes es divisen alguns dels cims més emblemàtics dels Pirineus. El mític Vinyamala és molt a prop. Un nom anirà lligat per sempre a aquesta muntanya, el del comte francès Henri Roussel, un dels primers pirineistes que durant el segle XIX va fer nombroses ascensions a la serralada. Roussel es va enamorar del Vinyamala fins al punt que hi va pujar 33 vegades. També hi passava llargues temporades i s'hi va fer construir fins a 7 coves per aixoplugar-s'hi. L'any 1889, el govern francès va accedir a complir el somni romàntic de Roussel i li va cedir el Vinyamala durant 99 anys el preu simbòlic d'un franc a l'any. L'any 1904, amb 70 anys, Henri Roussel va pujar per última vegada la que, ara sí, ja podia afirmar que era la seva muntanya. Un desert de granit, neu i glaç s'estén als nostres peus. Els pics de l'infern, tres cims units per una aresta afilada, són un objectiu molt ambicionat pels muntanyencs més experts. La recompensa per assolir-ne el punt més alt és una vista esplèndida, que es divisa en infinitat de llacs d'origen glacial. El veí Palaitós també reclama una quota de protagonisme. És un altre dels gegants pirinencs. Va ser coronat per primera vegada l'any 1825 i en aquells temps va ser batejat com el Montserví dels Pirineus. El mateix massís, la Cresta del Diable, és una de les escalades pirinenques clàssiques. És una de les arestes més maques i desafiadores de tota la serralada. I superar-la requereix tenir una gran forma física i una tècnica alpinística excel·lent. Perdem altura seguint el curs del torrent d'aigües límpies, ara colgat per una capa de neu gruixuda. Aquestes valls són habitades des de l'època megalítica. Ramaderia i agricultura han estat la base de la subsistència durant segles. Avui, l'esquí s'ha convertit en el gran motor de la zona. Formigal, i a pocs quilòmetres, a la vall d'Aragó, les estacions d'Astun i Can d'Anxú ofereixen una oferta magnífica pels amants de l'esquí. A Can d'Anxú s'hi va començar a esquiar l'any 1928,
eren unes quantes desenes d'aventurers intrèpids. Avui, les pistes aragoneses acullen cada any prop d'un 1,5 milió d'esquiadors. En total, els Pirineus d'Aragó tenen 5 estacions d'esquí que ofereixen prop de 250 quilòmetres de pistes. Iberts, romans, peregrins del Camí de Santiago, reis, comerciants, traginers... Milers de persones han desafiat les condicions meteorològiques duríssimes d'aquestes muntanyes, sobretot durant els mesos d'hivern, quan la neu i el fred es converteixen en els protagonistes. Avui, els hotels, els apartaments i els serveis de què disposa cada estació ofereixen el